Amb l'objectiu de millorar l'ocupabilitat dels aturats de llarga durada, l'Ajuntament de Barcelona ha posat en marxa el programa Proper, una nova eina de suport als treballadors d'entre 40 i 60 anys que arriben als serveis socials i que no coneixen prou bé les vies per trobar feina. El Proper és un programa complementari dels que ja es fan a Barcelona Activa i aquest any atendrà un miler de persones. No és un programa de, de, de tots els aturats de llarga durada, perquè no ve tothom als nostres centres de serveis socials. És aquella persona que ve als centres de serveis socials i que detectem que, que té aquest perfil. Que ja ha treballat en feines però que són poc qualificades, però tenen habilitats a, a l'hora de, de... o tenen hàbits laborals adquirits, o que tenen una baixa formació professional o una molt baixa competència TIC. És a dir, és una tipologia molt concreta eh, de persona que s'adreça a la porta de serveis socials i que se li detecta pel seu perfil doncs que la seva resposta a la seva necessitat és feina. Dins de les 40 hores de formació, els assistents poden orientar el seu perfil professional i conèixer portals d'Internet, borses de treball o xarxes socials on buscar feina. A més, l'itinerari també el subvenciona la matrícula en certificats professionals com els de seguretat i prevenció o manipulador d'aliments. Eso no significa que en acabar y tener que hacer nosotros, hay una turba feina inmediatamente, sino que abstracta de que estas personas adquieran las reinas para poder hacer una cerca para su cuenta y una cerca sostenida. Como el tiempo que estamos no se puede trabajar de lo que uno tiene, con lo que ya sabes, pues no es suficiente, pues siempre hay que buscar otros campos. Bueno, ahora estoy viendo lo que es la energía fotovoltaica y la energía renovable solar, que es lo que más se está pidiendo. ¿Cómo poder encaminarme, eh, eh, rellenar más el currículum y prepararme más para que así eh, sea en este mundo competitivo que vivimos y de poco trabajo, entonces poder eh, tener más oportunidades de obtener trabajo? El programa Proper s'ofereix en 5 equipaments municipals repartits per tota la ciutat per facilitar l'accés als alumnes. Des que va començar el mes de maig, ja hi ha 364 persones que han participat en alguna de les fases del programa i 143 que han finalitzat tots els cursos.